Ara, Gas Natural Distribució és Netgia. Som els mateixos, però amb més energia que mai. Netgia Catalunya t'ofereix aquest programa. Ara sí, és moment de saludar Jaume Dolsat, alcalde de Lloret de Mar. Gràcies per atendre'ns. Gràcies a vosaltres. A la primera pregunta és obligada, la faig a tots els alcaldes i alcaldesses d'ençà que hem començat aquesta roda d'entrevistes. Quina és la situació ara mateix al vostre municipi? Doncs és una situació, entenc, doncs, que de confinament absolut, doncs... Com molts municipis de la Costa Brava, nosaltres doncs, vivim principalment del turisme i, per tant, esperàvem o teníem en previsió de tenir una primavera molt bona, que no ho està sent, evidentment, comerços tancats, hotels tancats, bars i restaurants, i bé, doncs, econòmicament doncs, és una situació molt complicada, però des de la perspectiva de la salut, que ara mateix és el que més ens preocupa, doncs, fent un confinament absolut, doncs, tenint alguns casos doncs, de Covid-19 als diferents centres hospitalaris i bé, doncs, gestionant la situació el millor que podem i amb la garantia doncs, que la gent està fent bé el confinament. I, senyor Dolsat, vostè com es troba ara mateix? Doncs la veritat és que em trobo perfectament. Vaig donar positiu amb unes proves. De fet, crec que devia ser dels primers, o almenys públicament, no?, tenia símptomes, de fet fa 3-4 setmanes vaig ser a Madrid a una reunió i tinc aquest dubte raonable de si va ser a Madrid o no vaig agafar-ho, no ho sé, però en qualsevol cas jo he passat una grip de 4 dies, per tant, i fa molts de dies d'això, deu fer ja doncs, cap a 18 o 20 dies, vaig estar, des del moment en què vaig tenir símptomes doncs, em vaig confinar a casa, per tant els hi porto 2 dies de confinament a la majoria de la gent, i em va durar 3-4 dies els símptomes i bé, he passat una grip, per tant no puc dir que he tingut cap tipus de complicació, no he passat una grip, dolor corporal, la típica grip que amb un analgèsic doncs, funciones tot el dia, però en qualsevol cas doncs, he hagut de fer aquest confinament estricte doncs, d'una mica més de 15 dies. Ens n'alegrem molt de que es trobi bé i de que hagi estat un cas lleu. El problema és que hi ha casos no, que evolucionen cap a pitjor i per això és important tenir els sanitaris en ple rendiment. Vosaltres en sou conscients i el que feu és posar totes les facilitats que podeu, com per exemple ajudar amb el tema de l'allotjament, oi? Doncs sí, és així. De fet, nosaltres al final fem de connectors entre el que necessita, en aquest cas, la Corporació de Salut del Maresme i la Selva, que és la corporació que gestiona doncs, la salut pública per ordre, en aquest cas, doncs, de la Conselleria de Salut. I el que hem fet doncs, és captar una necessitat, doncs, que era que els hospitals, principalment de Blanes, però també de Calella, necessitaven doncs, allotjament per als sanitaris que han de desplaçar-se lluny o que tenen algun tipus de problemàtica a casa. I el que hem fet doncs, és posar a disposició, linkar, doncs, connectar-nos amb el sector privat, buscar un apart hotel doncs, que estava a disposició o que prèviament havíem estat predisposició i coordinem doncs, una mica el servei de neteja, les entrades, les sortides i, per tant, intentem fer una mica més fàcil aquesta dura tasca que tenen els sanitaris, en aquest cas, o el personal sanitari i, per tant, doncs, el que fem és ajudar-los a estar al seu costat i intentar crear doncs, aquest entorn de facilitats. En aquest sentit, una altra de les necessitats que heu detectat és la necessitat de facilitar la comunicació entre pacients i familiars i tant a Lloret de Mar com a Blanes, els centres sociosanitaris, doncs feu molt ús de la tecnologia i les xarxes per aconseguir-ho, oi? Doncs sí, això evidentment és part de la gestió sanitària doncs, que fa l'autoritat sanitària en aquest cas, però sí, intentem doncs, utilitzar totes les vies i tots els canals de difusió i per arribar als ciutadans que tenim. Sense anar més enllà, per exemple, des de l'Ajuntament de Lloret hem organitzat doncs, una roda de trucades a totes aquelles persones del municipi que tenen més de 70 anys. Algunes viuen soles, altres no, i per tant hi ha tota una sèrie de funcionaris que estan fent teletreball però que potser no tenen tantes tasques per omplir les 7 hores laborals i per tant tenen aquestes més de 4.000 trucades a fer a un grup de 40 persones i en una setmana doncs, hem pogut trucar totes aquelles persones de més de 70 anys que estan al municipi amb un protocol d'actuació i totes aquelles doncs, que segons aquest protocol creiem que poden tenir alguna necessitat doncs es passen directament a Benestar i Família, en aquest cas el Departament de Benestar i Família, per
perquè hi actuï, i la resta doncs, els podem saludar, podem estar al seu costat i podem veure doncs, que se sentin reconfortats, perquè és una situació de confinament que no és fàcil per a molta gent, i menys per a la gent gran, que en aquest cas són les persones són les persones amb una edat de més risc i que més necessitats tenen d'estar en contacte amb altra gent. A més, per evitar o frenar una mica el col·lapse hospitalari, doncs, si seguissin augmentant casos, també heu pres altres mesures com la centralització del que és l'atenció pediàtrica, oi? Sí, hem dividit. Nosaltres tenim dos centres d'atenció primària a la ciutat, dos CAPs diferents, i hem dividit, per intentar no barrejar tipologies de pacient, hem dividit el que són pediatria i gent o dones embarassades en un centre i la resta de serveis a l'altre, tot i que, evidentment, funcionen els serveis d'urgència, funcionen tot allò que és el més rutinari s'ha posposat doncs, fins que estem en una situació doncs, més correcta, però sí, ho hem dividit per intentar no barrejar doncs, gent de risc, en aquest cas nens i dones embarassades, amb la resta de població que sí pugui tenir Covid. Per tant, hem fet una redistribució de serveis, una reordenació. Clar, perquè totes aquestes mesures siguin efectives, cal que la gent, per la seva banda, doncs faci la seva feina i compleixi amb el confinament. En aquest sentit, com evoluciona la taxa de sancions respecte al confinament de les persones? A Lloret de Mar, des de l'Ajuntament i des de la Prefectura de Policia, des de la Regidoria de Seguretat, ens ho hem pres molt seriosament i tant el tinent d'alcalde de Seguretat com jo mateix vam demanar doncs, seriositat i una actitud molt expeditiva. Crec que sortia un reportatge al Diari de Girona fa uns dies enrere que havíem estat l'Ajuntament que més multes estàvem tramitant, que no vol dir en cap cas que sigui el lloc on la gent incompleix més, sinó que on estem sent més vigilants, on estem tenint més policies al carrer doncs per mirar que aquest confinament es compleixi. Els primers dies teníem, potser la primera setmana, una mitjana de 40 i escaig denúncies diàries per al no compliment del confinament. Ahir repassàvem dades amb la prefectura policial i estàvem baixant a 15. Per tant, la gent paulatinament ha anat entenent doncs, que això és molt necessari fer-ho. La gran majoria ho ha entès des del primer moment, per tant, no volem dir el que no és. La gent està fent-ho molt i molt bé. I, com dic, s'ha regularitzat molt i ara hem baixat molt doncs l'índex de denúncies diàries, per tant, això vol dir que la gent s'ho està prenent molt seriosament. De fet, prova de la importància que des del primer dia heu donat al confinament i al compliment d'aquest confinament és que fins i tot feu servir drons per controlar els moviments. Doncs sí, nosaltres som una destinació intel·ligent, som una ciutat intel·ligent, utilitzem moltes mesures tecnològiques, totes les que tenim a l'abast, i des de la Prefectura de Policia, des de la Policia Local de Lloret de Mar, utilitzem dos drons amb dos agents doncs, que tenen la capacitat doncs, d'utilitzar-los molt bé i ens permet arribar a molts de llocs que no seríem capaços d'arribar. Per tant, un vol d'un dron doncs, permet veure tot allò doncs, que està passant a sota, permet que s'acosti a zones que és més difícil l'accés i, per tant, aquest dron, a més, incorpora un missatge diguem expeditiu, en què quan localitza qualsevol tipus de persona fent una actitud que no ha de ser, no ho sé, estan dues persones sentades en un banc xerrant, per exemple, doncs activa un missatge automàticament que els diu que la policia els està veient i que, per tant, facin el favor d'anar doncs, de tornar al seu domicili o que ens procedirem a fer la denúncia. I, per tant, és una eina preventiva que et funciona molt bé. També va molt bé, en tant en quant, posem en menys risc a la policia, que està a primera línia de foc i ja en té prou de risc, i també de vegades doncs, és molt, molt efectiva, com dic, perquè ens permet arribar a llocs que no són tan fàcils d'arribar. Realment són diverses les avantatges dels drons, tal com ens explicaves. Ja per acabar, entrant en un tema més social, demà justament al vostre municipi començareu a repartir les targetes de beques menjador. Com heu organitzat aquest repartiment i quantes persones se'n podran beneficiar? Doncs sí, fa pocs dies vam iniciar doncs, el repartiment de les beques menjador que venia de la Generalitat, per tant, que ens repartien aquestes targetes prepagament que venien del Consell Comarcal. Eren unes 950 aproximadament. Hem fet tot aquest repartiment. Nosaltres hi ha municipis que opten per citar els ciutadans en una hora convinguda a l'escola, en un pavelló o un equipament municipal. Nosaltres, com no volem a ningú al carrer, ho fem amb entregues a domicili. I aquestes entregues les fan notificadors, conserges, aquell personal de l'Ajuntament
que no té feina administrativa, per tant no pot fer teletreball, que estem parlant d'unes 15 persones, acompanyades de doncs, uns quants voluntaris de Protecció Civil, la coordinació de la policia i la coordinació del propi Departament Professional de Protecció Civil. Per tant, són 20 i escaig persones i demà iniciarem doncs, el repartiment d'aquestes targetes, que són les beques pròpies, les que atorga l'Ajuntament a tota aquella gent que no està becada per el Consell Comarcal, diguem, per la Generalitat. Llavors, nosaltres ampliem una mica més aquest espai i estaríem parlant d'unes 300 i 50, una mica més de 350 targetes. Són, sí, 350 targetes que tenen, que són d'algunes de llars d'infants i d'altres doncs, d'ensenyament primari i secundari. I com dic, seran també targetes de prepagament i mitjançant aquest sistema les repartirem a domicili en els propers dies. Doncs Jaume, moltes gràcies per atendre'ns i moltes gràcies per la feina que esteu fent des del consistori. De fet, queda demostrat amb aquesta conversa que hem tingut. Gràcies a vosaltres. És un plaer doncs, poder parlar amb vosaltres i posar-vos una mica al dia de l'actualitat del nostre municipi i de la Selva Marítima també. A disposar.